Joan Jordi Miralles ha estat el guanyador d'aquest 2016 del Premi Marian Vayreda de prosa narrativa i Carme Cruella Rosales del Premi Joan Teixidor de poesia, l'any en què aquests guardons compleixen mig segle. Francesc Puigpelat ha rebut el Premi de novel·la juvenil. L'obra La intimitat de les bèsties, de Joan Jordi Miralles, ha estat la guanyadora del Premi Marian Vayreda de prosa narrativa, el principal guardó dels Premis Literaris Ciutat d'Olot. L'editorial Empúries publicarà l'obra i l'autor rebrà, a més, 10.000 euros. Parlar de personatges quotidians, però sense oblidar que, en el fons, pateixen sobre qüestions universals. En aquest sentit, com bé apuntava la Mita, la condició humana és aquella que traspua en tots aquests personatges. Aquesta atenció per la llengua sí que m'hi considero en aquest sentit d'autor d'una tradició, i en Marià en aquest sentit ja apunta. I em feia gràcia perquè jo vaig néixer en Divendres Sant i el meu avi aragonès sempre havia dit que jo seria sant. I bé, clar, evidentment, això no és un procés de canonització, ni molt menys, però jo crec que és el que s'acostarà més en el que em ve de vida. Carme Cruella Rosales va endur-se el Joan Teixidor de poesia pel recull d'haikus Delta. A més d'un premi econòmic de 2.000 euros, Viena Edicions publicarà el poemari inspirat en els paisatges del Delta de l'Ebre. En la categoria de novel·la juvenil va recollir el Premi Francesc Puigpelat per la novel·la L'àliga perduda dels nazis. La dotació per a aquesta categoria és de 4.500 euros i la publicació de l'obra anirà a càrrec de Llibres del Segle. En aquesta categoria, el jurat ha declarat finalista l'obra Tocar el cel, d'Helena Pons. L'àliga perduda dels nazis és una història d'intriga i misteri ambientada en l'Alemanya de la postguerra. La trama gira al voltant del descobriment d'una relíquia romana que interessa a un grup neonazi. L'acte de lliurament dels Premis Ciutat d'Olot es va celebrar un any més al Museu dels Sants. S'hi va poder veure l'espectacle Paraules d'amor de Joan Oller, una adaptació del diccionari Tonto, elogi del barbarisme i altres barbaritats de la parla catalana de Joan Oller. Es va sentir un fort somrido, després un aullido esgarrifós i ara està internat a la UCI del Vall d'Hebron. Cada dia l'equip metge passa el parte. Li han trobat un quiste benigno als intestins. Li han trobat un suplido al cor. Hitchcock, el mago del suspense, tenia una pel·lícula que es deia 39 peldanys. A l'escala, entre Rellano i Rellano, hi ha un descansillo. Aquesta edició dels Premis Literaris Ciutat d'Olot és especial perquè el Marian Vayreda i el Joan Teixidor compleixen 50 anys. En total, aquest 2016 s'han presentat 146 obres als Premis Ciutat d'Olot, 59 al Marian Vayreda, 71 al Joan Teixidor i 16 al de novel·la juvenil.